Montse micro petit con puça a carioques, pañolito rojo i calçotets, i el pañolito rojo i calçotets convidem a la gent a ballar i a cantar. Sempre tens alguna cosa, Estem a Benin, un lloc de l'Àfrica Occidental on, igual que Costa d'Ivori i Burkina Faso i també Togo, hi ha centres de malalts mentals. La malaltia mental a l'Àfrica és un problema bastant greu perquè, de fet, a tot el món hi ha malalts mentals. El que passa que a l'Àfrica el fet de la fragilitat de la vida de la gent fa que quan un cau malalt mental i té crisis i això, és fàcilment, molt ràpidament marginat. I els únics mitjans de marginar que tenen les famílies normalment és encadenar-los en un tronc, o bé en un arbre, o bé abandonar-los a les ciutats pensant que allà trobaran refugi. Bonjour! Oh, merci. Bonjour, madame de Messier. Per culpa de la malaltia i per culpa del no accés a les medicacions que aquests malalts necessiten, doncs es margini, podríem dir, entre un 6 i un 8% de la població que susceptiblement a tot el món poden, en un moment o altre, tenir una malaltia mental. Hòstia! Maca, bonjour. Bueno, què tal aquest sofà? Però això té energia. Bonjour! Que per lo petit, no uns quants. Encara n'hi ha més. Lolo! Bonjour, ma belle. Treball. Ça sent bien, Ça sent bien. Un poulet de patata. La petite cuisine. Ah, ça c'est très important, hein? C'est le plus important de tout. C'est important. Bonjour. Bonjour, madame. Què és aquesta? És tu, La guitarra está aquí. Hola, soy la guitarra. Hola, soy la tuberculosis.
Soc la tuberculosis, hola, hola. A la selva, la negra selva, dormit està el lleó. A la selva, la negra selva, dormit està el Perfetto, siete bellissimi. Bello, grazie. Buonasera signorina. Buonasera, buonasera. Buonasera Grazie. signorina, buonasera. Grazie, grazie. Buonasera. Napoli. E qua! Ok. Forte! Et toi! Voilà. Et toi! Attends, il faut fermer la main, hein? Fermer. Voilà. Un, deux, et toi, hop! Voilà! Pallesos Sense Fronteres treballa amb refugiats, però també entenem que aquesta gent amb malaltia mental d'alguna manera també són refugiats. Clar, un refugiat què és? Un refugiat és una persona que per una causa de guerra o per una causa no sé, de racisme o per una catàstrofe natural, etc., ha de marxar de casa seva, ha de marxar del seu entorn social més proper i fugir a un lloc en què pot estar amb seguretat però que no és ni casa seva ni és un lloc on té un futur. Per tant, i esclar, d'alguna manera, la malaltia mental a l'Àfrica també crea refugiats. És a dir, qui cau malalt mental, tenint en compte que les cases són tan fràgils, que la societat és tan fràgil, doncs també d'alguna manera són arraconats, són abandonats a la seva sort o privats de llibertat, o en aquest cas, per sort, enviats a centres de la 100.000, però d'alguna manera en els centres de la 100.000 ells també senten aquest rebuig, és a dir, aquest haver hagut de marxar del seu entorn familiar, social i del seu entorn de confort per anar a uns centres que, per molt que estiguin més o menys bé i mengin i això, no és el seu hàbitat natural, no? I per tant, també la malaltia mental és una causa que crea refugiats. Potser no és una cosa continuada en el temps, no és allò que ha vingut una guerra o hi ha hagut un tsunami o això que és molt visible, sinó que és una cosa més invisible o invisibilitzada, però que hi és i que existeix. I llavors per això hem cregut que valia la pena també tenir en compte aquesta realitat de marginació o d'estatus de refugiat. Que quedi horitzontal d'aquí. M'entens? Ok. Ara. Sí, senyor. Està com més operat. A veure si és això. Estem fent un bafle nou. Bufle. Això sonarà ara. Ai, ui. Perdona, carinyo. S'acaben les patates!